Jo posava aixina, posaves el corte, ahí, tenies que usar aixina. Per estacar els punxes a la sola. Si no el podies cosir, quan tenies que cosir, te s'enfolliria. Tenies que enjuntar una cosa amb l'altra. Això tenia que gràcia a la sola. I després aixina. Aixina de raro. Entonces el giraves, i entonces el giràvem al revés i es quedava el sol dins, i entonces quan s'era de gireta, després quan tornem a posar la forma i li posàvem la gireta, però això era ja per fora quan l'espardenya ja estava feta. Entonces giràvem, llevàvem la sola, hi havia espardenyes que eren de gireta, que dèiem, que la gireta és anava aixina, fent la gireta. I després la retallàvem. I quan era girar l'espardenya, que només era cosir-la, la cosíem, i després és quan fèiem el passat. I si era només de gireta, era aixina, ja li posàvem la gireta. Ahir la gireta la posàvem, i després la retallàvem. La gireta igual feia, ara, sense cosir res, tot estacada en punxetes, posàvem la gireta. O fèiem una espardenya, la giràvem i després li posàvem la gireta. Segons cada cosa el que fora. Segons cada cosa, si l'espardenya era només aixina, o l'espardenya era girar i després la gireta. El que més fèiem per fora era normal, l'espardenya de cada dia. El passat era més fàcil, el passat era això. I ala. Pegàvem la volta fent passat. Passàvem tota la sola fent-li passat. Tenim l'agulla passant fil, passem aixina. Això era fer el passat. I anàvem estirant i fem el passat. Jo no solia fer el passat, però com sé fer-lo, perquè això s'ha fet qualsevol, per enjuntar, fer així una so de fil, i així no durava més l'espardenya, si no se'n anava en seguida. Això era fer passat. Estirar, punxar i estirar. Això era fer passat. Això sempre ho feien les dones en casa. Se ho enduien i ho feien en casa. I jo dedicava més a lo més delicat. A la gireta i a les coses més delicades. Que ens agradava que quedara més bé. I entonces és quan li picàvem i la deixàvem tota arregladeta. La sola i tota arregladeta. I jo li pegava pim-pam, tot perquè es quedava ben picadet. I ben asseat. I es quedava l'espardenya guapeta. La gràcia la tenies que donar després tu. La tenies que girar al revés i entonces quan li tenies que donar la gràcia de l'espardenya. Has posat la punxeta ahí perquè no es mereixi la sola. La sola ja està al puesto, veus? I ara això es posa així, al revés, perquè després ho hem de girar. És així. S'han de posar unes punxetes, així mateixes, es té que posar una punxa. Jo me recordo que les meves treballadores de ma casa obrien el fil i feien per un costadet i per l'altre.
I després, així, i anar rotllant, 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 perquè això s'ha de passar per la ulleta, i ara ahir fa un nuguet perquè no se'n vaja, que de quan en quan se'n va, i ho hem de passar altra volta. I feien així, veus? I feien primet, i després tenien aigua i ho banyaven, i així podien passar les agulles bé del tot. I feien el nuguet, i es despassava, perquè es despassa, saps? Però, bueno. A veure. Hem de començar així. Veus? Ja veus? És cosir. Cosir. Jo és que ho he fet perquè estigui a la meitat, veus? Ja està. Ara, veus? I ara me'n poso una aixina i l'altra aixina. Ara passa per ahí, pel mateix forat que ha passat esta. I apretadet. Per això estan els guants ixos. Perquè jo no ho faig perquè no ho faig com toca, però es farà, saps? I ara, veus, altra volta. Sempre que no xafi el bordillo això que és de la sola. Això que isca per la part de fora, que està, Però molt arranque tampoc perquè es desfaria. Ja n'hi ha dos punts fets. Veieu? Les meves treballadores de ma casa tenien les agulles en les mans, en les mans. I la lesneta, ahir damunt, perquè teníem un banc ahir, i ahir estaven totes les punxetes, els martells, i elles estaven ahir i així, en els dos puestos. I anaven fent. Elles no soltaven ni les agulles de les mans. Les tenien sempre agarrades així en les mans, sempre. I els guants, veus per què era? Per fer això. Veus? No soltaven les agulles i agarraven la lesneta i al mateix temps passaven esta i esta i estiraven. A totes les passades tens que fer la lesna, agarrar, punxar. Però veus, fent això i això. Això s'ha de gastar sempre. Veus? La cosida tota, com veureu, mira, veus, tota cosideta. I ara ja, com ja l'ha retornat arrere i tot, ja està ben cosit, doncs talli això i ja està. Ara s'ha de retallar totes les sobres estes, perquè això, veus, aquestes astidores són més bones per retallar que les xicotetes. I així, sempre com la puntreta és quadraeta, això s'ha de fer així, afinaet, un poquet. Tot el que sobre, tallar-ho perquè per dins estigui el més asseat possible. Saps? I ara ja llevar-li les dues punxetes d'ací. Aquestes dues punxetes. Aquesta estava més forta. I llevar això, perquè això és per donar-li ensanche per poder-la després girar, saps? Veus? I li dones amplura a lo que l'espardelleta també.
I ara d'ací es trau. I ja està. Ara d'ací gira primer això. Ara m'ajudaràs, saps? Perquè jo no tinc massa força per... Veus? Mira. Ja ho tenim això girat. Ara hem de doblar un poc l'espardenya per poder anar fent això. Veus? Ja està. Ja està. Ja està. Mira-la. Veus? Tota ben feteta. I ara jo m'agradaria que quan la plegueu allí, que les enformareu, les dos, la formeta, quan més grandeta millor, perquè elles queden rectetes, que es veiga que està feta bé, saps? I això, ho poses ahí, un poquet, i es queda més bé, veus? I anar estirant el cortet perquè... Ja està. Ara ja és els ullets, posar-li uns ullets